Algunes coses creixen a un ritme continuat. Per exemple, els nens creixen aproximadament la mateixa quantitat de polzades cada any. Les plantes normalment també creixen en una proporció estable, una quantitat fixa en un període de temps determinat. Quan passem a la gràfica un creixement així, n'obtenim una recta i l'anomenem creixement lineal. Però hi ha coses que creixen més de pressa. Moltes poblacions animals amb prou menjar i sense enemics naturals tendeixen a multiplicar-se per una quantitat fixa cada període de temps. El resultat pot ser una explosió demogràfica amb conseqüències catastròfiques. És aquest tipus de creixement ràpid el que estudiarem en aquesta unitat. Veurem que quan el creixement resulta de multiplicar per una quantitat fixa en cada període de temps, es diu creixement exponencial. Aprendrem que el creixement exponencial a la llarga sobrepassarà el creixement lineal. És igual com sigui de gran el punt de partida del creixement lineal. Veurem que podem agafar el logaritme de les nostres dades per convertir el creixement exponencial en creixement lineal. I estudiarem els residus que s'utilitzen per saber quan es desvien els punts de dades del model general. Hordes de criatures lletges i afamades envaeixen una ciutat. No es tracta d'una pel·lícula de por del grau B. Es tracta d'un cas real. Són limàntrids inundant una petita ciutat de Massachusetts l'any 1981. Aquell any, la població de limàntrids es va disparar. Normalment, els animals no es multipliquen tan ràpid, perquè el seu creixement el controlen els depredadors, les malalties i la falta de menjar. Però el limàntrid té pocs depredadors naturals i es reprodueix a una proporció prodigiosa. Una sola femella pot pondre fins a 1.000 ous. Fixem-nos en aquest potencial reproductiu. I començarem amb una sola parella de limàntrids. Si la femella pon 1.000 ous, això vol dir que una parella de limàntrids pot reproduir més de 500 noves parelles cada any. Cadascuna d'aquestes 500 parelles, al seu torn, produirà unes altres 500 parelles, que és el mateix que dir que multipliquem 500 per 500 per obtenir-ne la població el segon any. Multiplicant novament per 500 dona la població del tercer any, i així successivament. Aquest tipus d'increment, quan una quantitat es multiplica per un número fix en cada període de temps, s'anomena creixement exponencial. Com podem veure, el creixement exponencial és explosiu. Al ritme que es reprodueixen els nostres limàntrids, en el quart any n'hi haurà prop de 62.000 milions de parelles. El que acabem de veure és un creixement potencial. Però en la realitat la població de limàntrids realment segueix un model exponencial? Bé, no podem sortir i comptar els bilions de limàntrids que hi ha, però podem calcular-ne la població comptant el nombre d'acres d'arbres que l'eruga famèlica ha pelat. Com que el que volem veure és el canvi en el temps, posem el temps a l'escala horitzontal i els acres d'arbres esfollats en milions a l'escala vertical. Traçant les dades a la gràfica, veiem que l'extensió devorada gairebé es va duplicar cada any, precedida per un gran esclat l'any 1981. Aquesta és una corba exponencial. Mostra què passaria si la quadruplicació fos exacta. La corba exponencial mostra bé les dades reals, però la línia és una extrapolació. És el que passaria si el menjar fos il·limitat i cap altre factor no entrés en joc. Evidentment, el món real normalment no és així. L'any 1982 hi va haver una plaga. Una malaltia vírica va delmar la població amb gran alleujament per part dels propietaris. Tot i així, algunes d'aquestes papallones sempre sobreviuen a una plaga i la natura exponencial de la seva reproducció assegura que els cicles de gran expansió i de plagues continuaran indefinidament. La característica més sorprenent del creixement exponencial, un començament lent seguit per un increment sobtat, il·lustra una antiga llegenda. Una vegada hi havia un cortesà molt intel·ligent d'aquells que ronden pels palaus que va inventar un joc nou anomenat escacs. Va fer un escaquer i va ensenyar el joc al rei. Al rei li va agradar tant el nou joc que va demanar al cortesà que fixés la seva recompensa. El cortesà s'ho va rumiar una estona i després va contestar: «Voldria un gra d'arròs en el primer quadre de l'escaquer.
2 en el segon, 4 en el tercer, i d'aquesta manera deixeu cada vegada el doble de grans d'arròs per cada quadre de l'escaquer. El rei s'hi va venir de seguida. Al capdavall, l'escaquer només tenia 64 quadres. Però així que els servents del rei van començar a portar a terme l'ordre, de seguida es va fer evident que el rei s'havia precipitat. El cortesà havia establert un model de creixement exponencial. El nombre de grans de cada quadre és 2 vegades el del quadre anterior. Això va representar un gran problema per al rei. En el quadre 21 els servents necessitaven més d'1 milió de grans d'arròs. I amb tot l'arròs de tots els regnes del món no n'hi hauria hagut prou per omplir l'últim quadre. La història normalment s'acaba aquí amb el cortesà orgullós de la seva intel·ligència, però nosaltres ens podem imaginar què hauria pogut passar realment. Al capdavall, els reis tenen una manera de fer valer els seus raonaments fins i tot quan van contra tota lògica matemàtica. Tot i així, el rei va prendre la lliçó. Encara que comenci molt a poc, el creixement exponencial pot produir uns resultats espectaculars en molt poc temps. Per exemple, ara refarem aquesta història amb una recompensa que nosaltres preferiríem en lloc de grans d'arròs, diners. Suposem que poguéssim triar entre 1.000 milions de dòlars per cada quadre de l'escaquer o només $1 en el primer quadre, però doblant en cada quadre següent, com a la faula. En el model lineal, comencem amb 1.000 milions de dòlars en el primer quadre. En el model exponencial, només $1. En el segon quadre, afegim 1.000 milions de dòlars en el model lineal i multipliquem per 2 el dòlar en el model exponencial. En el tercer quadre, afegim 1.000 milions de dòlars en el model lineal i tornem a multiplicar per 2 en el model exponencial. En el 8è quadre hem ajuntat una fortuna en el model lineal, 8.000 milions de dòlars, i uns miserables $128 en l'exponencial. Però el lent començament torna a ser enganyós. En el quadre 37è, el quadre de la pila exponencial, 68.000 milions de dòlars, sobrepassa la quantitat de la pila lineal, 37.000 milions de dòlars. I la quantitat exponencial en el 42è quadre és més gran que la suma de diners de tots els quadres del model lineal. Passem a una gràfica a la situació. Posarem el nombre de quadres a l'escala horitzontal i els dòlars en desenes de milions a l'escala vertical. Som-hi! El rellotge del creixement lineal comença a enfilar-se ràpidament, mentre que la línia exponencial es manté pràcticament horitzontal. Al cap de 30 quadres, el creixement lineal ha ajuntat 30.000 milions de dòlars. El creixement exponencial multiplicant per 2 a cada quadre està just per sobre de 500 milions de dòlars, que encara no és res en aquesta escala. Però ara sí que la multiplicació exponencial per 2 va cap amunt. Pel quadre 37è, com ja hem vist, la fortuna exponencial és de 68.000 milions de dòlars i sobrepassa la fortuna lineal de 37.000 milions de dòlars. I la multiplicació constant de seguida fa pujar la fortuna exponencial pels núvols, mentre que la fortuna lineal continua el seu creixement addictiu i perseverant. Fins i tot amb 1.000 milions de dòlars de bon començament, el creixement lineal al final queda no res al costat del creixement exponencial. De vegades, casos de creixement exponencial del món real tenen un sentit intuïtiu, com vèiem amb la reproducció dels animals. Però el mateix tipus de models exponencials poden aparèixer en algun altre escenari sorprenent. Aquest és un gràfic de la producció anual de petroli mundial. Es veu de seguida que la producció ha anat creixent al llarg dels anys. I sembla, per la pujada de la producció, que podria ser exponencial. Però com ho podem saber? Bé, podem utilitzar un important fet matemàtic. Si el creixement és realment exponencial, agafant el logaritme natural de la producció de petroli de cada any, traçant-los com a funció respecte al temps, el resultat serà una recta. Aleshores, podem agafar la xifra de cada producció del gràfic original, trobar-ne el logaritme en una calculadora i traçar-lo en el temps corresponent en una nova gràfica. Acabareu tenint exactament la mateixa informació, simplement mostrada de manera diferent. És molt més fàcil dir si el model general d'un traçat és recte que no pas si s'assembla a la forma d'una corba exponencial. Així, per veure si el creixement de la producció de petroli és exponencial, comprovem si el traçat dels logaritmes és lineal. Ara, no esperem que les dades reals descriguin exactament un exponencial. Com a molt, una corba exponencial serà una bona descripció del model general de canvi. Per tant, no esperem que els logaritmes de la producció mundial de petroli formin exactament una recta. No ho faran. Però el model general és gairebé lineal. Veiem que la major part d'aquest segle la quantitat de petroli que va utilitzar el món va anar incrementant gairebé de forma exponencial.
Examinem aquesta situació més de prop utilitzant més dades. Novament, hem utilitzat logaritmes per transformar les dades d'un model exponencial en un model aproximadament lineal. Podem veure que la tendència general encara és lineal, però que els punts de les dades dels últims anys cauen significativament per sota de la recta. La desviació vertical dels punts de les dades respecte a la recta s'anomena residu. Aquest nom prové del fet que mostren quin és el sobrant del model general representat per la recta. La mida del residu ens diu en quin grau es desvien els punts de dades de la recta. Com més gran sigui el residu, més gran serà la desviació. Els residus ens permeten mesurar exactament la desviació d'un punt de dades del model general. Podem veure els residus de petroli encara millor si els tracem com a funció del temps amb la línia de referència a zero. Traçar els residus com aquests ens augmenta la desviació, cosa que fa més fàcil establir models. Les desviacions més grans d'un creixement exponencial, és a dir, els residus més grans, són aquí en els últims anys. La producció de petroli cau força per sota del nivell que hauríem pogut preveure per extrapolació. Però els residus també mostren altres desviacions del model de 100 anys de creixement exponencial. Hi ha fileres de residus que pugen o que baixen, que indiquen períodes de creixement més ràpids o més lents. La producció de petroli va créixer més ràpidament que la mitjana de creixement entre 1900 i 1929. La producció va augmentar més a poc durant la Depressió i durant la Segona Guerra Mundial. Només després de la guerra, la producció de petroli va tornar a un creixement per sobre de la mitjana i va durar fins a mitjan dels anys 70, quan el consum i la producció va començar a davallar. Així doncs, una corba exponencial descriu el gran quadre de la producció mundial de petroli de prop d'un segle, i els residus ens ajuden a veure que aquest model de llarg termini és la mitjana dels períodes d'un creixement més lent o més ràpid que coincideix amb els principals esdeveniments de la història del segle XX. En aquesta unitat hem vist el creixement exponencial que resulta de multiplicar una quantitat fixa en el temps. Hem vist que, malgrat que aquest creixement comença lentament, augmenta de cop més endavant i sempre acabarà superant el creixement lineal. Hem vist que podem convertir una corba exponencial en una recta mitjançant els logaritmes. I, finalment, hem vist que els residus mesuren la desviació dels punts de dades respecte a la recta del nostre model.